Us ha passat a algú de vosaltres això alguna vegada? Que al col·le heu de jugar algun esport i han de triar els equips i no us volen triar vosaltres perquè pensen que esteu grassos i que no ho fareu bé? A tu t'ha passat, Daniel? Bueno, a mi a l'últim. A mi sempre m'escollen a l'últim. I algú més li ha passat? Isona, digues. A mi a l'any passat no me'l van escollir perquè deien que era molt bé. I tu què vas fer? Com et vas sentir en aquell moment? Malament. I què vas fer? Molt bé. El programa Nens en Moviment són unes sessions grupals, que això em sembla molt interessant, en què treballem amb grup de nens i grup de pares, per separat. Es treballa amb conceptes, bueno, és un tractament integral de l'obesitat infantil i treballem tres aspectes que són molt importants en el tema de l'obesitat. Treballem el tema d'alimentació, que és un tema que com a tal ja ho abordem, intentem abordar en el dia a dia la nostra consulta amb les revisions del nen sa, però clar, amb la limitació que tenim de temps, doncs clar, no, ens costa molt, S'ha demostrat que el tractament de l'obesitat ha de ser continuat i ha de tenir un seguiment. Llavors aquí a les grupals treballem el tema d'alimentació, treballem el tema de la importància de fer activitat física i després un tercer tema que sempre es deixa més despenjat i en el dia a dia de la consulta no tenim temps d'abordar perquè s'ha de dedicar molt més temps, que és el tema de l'autoestima del pacient que està amb sobrepès. Anava al metge amb la meva nena, com ella té problemes una mica d'obesitat, m'ho van proposar i ho vaig veure doncs una bona opció per poder que la nena faci un canvi, perquè és en el moment de creixement, no sabia com fer-ho, jo ja intentava a casa de fer canvis, però no aconseguia de poder fer-li entendre a la nena que ha de menjar verdura, que ha de fer més exercici, va proposar aquesta activitat i vaig intentar veure si funcionava. S'intenta amb aquest programa ajudar tant els pares, sobretot, a conscienciar-se de no fer dieta, perquè aquest programa no és una dieta, sinó una alimentació sana i equilibrada. Sempre tota alimentació ha d'anar, quan un nen té un problema d'obesitat, s'ha d'anar relacionat amb l'exercici. Nosaltres aquí expliquem quan s'ha passat de fer el nen, què ha de menjar el nen, com ho ha de fer-ho. El fet de ser grupals ajuden perquè fa que no se sentin sols, de veure que hi ha nens, altres nens que tenen el mateix problema, les mateixes sensacions, i és molt maco veure com entre ells es poden ajudar i a sortir d'aquesta dinàmica de vegades negativa, d'aquesta manca d'autoestima, que és moltes vegades el que els hi fa no anar bé en el tema de superar el seu sobrepès i menjar millor o fer més activitat física. Hi ha dos tipus d'exercici, els que fem els exercicis de la vida quotidiana, com anar al col·legi caminant, intentar no agafar l'ascensor, anar en bicicleta, anar al parc, i després s'intenta que hi faci un exercici, si es pot, estructurat. Vol dir doncs, anar dos o tres dies a la setmana, anar a un gimnàs, a un centre cívic, a fer un tipus d'esport que li agradi, com funky, o anar a fer natació, etc. L'altre objectiu que cada setmana també intentem incloure és evitar la inactivitat física, vull dir que no estiguin molta estona davant de la televisió o amb la Play o amb el mòbil. Intenti només fer una hora com molt que vegi la tele com molt una hora al dia. Tots aquests temes que estem parlant, en els nens està explicat tot amb una història que té un fil argumental i cada llibret tracta un tema més específicament. El tema de l'alimentació, el tema de la importància de l'esmorzar al primer llibre, la importància de fer els 5 àpats al segon llibre, la importància de fer l'activitat física, i cada llibre toca un tema i tot explicat com en forma de conte, que va seguint tota una història amb uns personatges, un fil argumental, i aquests personatges van trobant impediments, problemes, que són sovint els problemes que aquests nens que entren en aquest procés també es poden trobar en el seu dia a dia. Molt bé. És el millor que crec que ha anat aquest programa, perquè les mames sempre ja volem el millor pels nens, però els nens són difícils a vegades de fer-los entendre. Ara ja no es queixa que mengi verdura al vespre, i es queda al menjador i allà sí que ja menja tot el que ha de menjar, però al vespre volia només caldo i ara doncs, a partir de que està fent ella aquest programa, ella s'ha conscienciat i ja sap que ha de menjar verdura, ha de menjar fruita i ja no es queixa, és el més important. Per mi ja és molt que ella pugui ja
ser autònoma a saber quins aliments ha de menjar. Abans no menjava gaire verdura i ara menjo. Abans em queixava més i ara ja no me queixo tant. A mi m'agrada perquè és molt divertit i fem els exercicis, mengem bé i podem aconseguir el que volem. I què és el que a tu t'agradaria aconseguir? La verdad que me gusta mucho, he aprendido mucho con los alimentos, a pesar de que llevamos pocas clases y espero continuar con estas clases hasta el final. En ocasiones no puedo venir por cosas personales, ¿no?, de trabajo y tal, pero estamos muy contentos, la nena está muy contenta. El programa va molt ràpid, són molts objectius, i nosaltres intentem ser flexibles. No ha de ser una cosa estricta, perquè està demostrat que si ets massa estricta, la gent es desanima, costa molt, molt més fer el seguiment. Però sí que es veuen canvi d'actitud. I coses que no s'havien plantejat abans, com el tema de quin tipus d'aliment estic menjant, si és lleuger, pesat, mega pesat, això ja ho veus els nens, que ho interioritzen i ho entenen. I l'actitud, el programa reforça això de que s'han de proposar un desig al començament i aquest desig el tenen clar. I només en pensar aquest desig, això ja és un canvi. I ara nos despedimos para la próxima semana, pero antes hay que decir la frase mágica. Somos guapos, inteligentes y podemos hacer todo lo que nos propongamos.